Però nosaltres anem a veure ara si també continuem parlant dels aliments més propis també del Nadal, perquè, si no m'equivoque, estan preparant un tortell de Reis realment exquisit. I allí tenim en l'obrador novament a Maria José. I així estan, mans a l'obra, en realitat mans en la pasta, elaborant aquests centenars de tortells que hauran de tindre enllestit de cara a la nit de Reis. És que, com vos comentava, és molt bon any. Pujarà la demanda de tortells perquè les famílies han d'estalviar, en realitat tots hem d'estalviar, i la manera que tenen és, han deixat d'eixir de pont, d'anar de viatge, no soparan fora de casa, però no renunciaran dins de casa a compartir un tortell en la família i a esperar, com no, la vinguda de Reis Mags. Ara, important, jo recomanaria que se comprara un tortell en un obrador artesanal, perquè és la manera, en un obrador tradicional, perquè és la manera de garantir-nos un procés d'elaboració artesanal i en ingredients bons. La massa del tortell no és una altra pasta. Quins ingredients té? Raúl, és especial esta pasta. La masa del roscón elaborado en un obrador artesanal pues está compuesto de harina, de una grasa, que en el caso nuestro es aceite de oliva virgen, azúcar, y luego lleva unos ingredientes de sabor, como son la ralladura de limón, la ralladura de naranja y, bueno, lo más importante del roscón artesanal es el tipo de levadura, que es una levadura natural, lo que llamamos la masa madre. Es una levadura que se va enriqueciendo, se va refrescando y que da un sabor muy característico. O sigui, que no val qualsevol pasta, eh? I veiem els farcits tradicionals, els de sempre, en les fruitetes confitades. Però atenció, perquè Raúl està treballant en altres tipus de fruita. Això d'un tortell de Reis no m'ho esperava jo, Raúl? Se li pot clavar de tot o què? Bueno, el roscón de Reyes habitualmente se pone la fruta antes de entrar al horno, una fruta confitada, porque esto es tradicional, pero bueno, en la actualidad pues realizamos elaboraciones pues con otro tipo de fruta, que es la fruta de la fruta fresca, que luego se termina con una gelatina y que da un toque especial, pues natural, pues una forma nueva de entender el roscón. Perfecte, molt bé. I imagineu-se Reis, molta gent li deixa un gotet de llet als camells i els deixa un trosset de tortella a Reis, però imagineu-se que es deixem una galleta personalitzada com aquestes que han elaborat així, lo contents que se ficaran. L'any que ve vindran doblement carregats. Bé, en realitat, l'essència del tortell és un dolç molt antic, ve de l'època romana, i l'essència és el regalet. Ja en l'època romana, dient que se donaven a la gent pobra i a la servidumbre uns dolços que anaven farcits amb una fava. En aquella època, al que li tocava la fava era tractat com un rei durant tot el dia. Avui, al que li toca la fava, la cosa ja està clara. Ja sap que li toca pagar el tortell, però per la resta, mireu la quantitat de regals, mireu regalets que se claven dins del tortell, com aquestes perles. Escolta, Raúl, quants regalets li claveu per tortell? Perquè jo veig així, vamos, que Reis venen carregats. Bueno, estos son regalos un poco personalizados, ¿no? Que no son el típico regalo que se compra así a granel, sino que los compramos en sitios de regalo, en tiendas especializadas de regalo, para dar a nuestros roscones un toque especial y que la gente, pues hombre, cuando compre un roscón, pues se lleve una alegría de verdad. I tant que se l'endú, jo crec que sí. Bueno, pot ser que els Reis no vinguen especialment carregats enguany, company, però bé, si venen en un rosco baix del braç no estarà malament. Ens haurem endolçat la velada, segur que sí. Sí, el tortell que no falte, eh? Moltíssimes gràcies, Mariajo.